Ara us dirigiran amb les breus paraules la presidenta, la Rosa, i la senyora alcaldessa, Ana Maria Martínez. Molt bon vespre a tothom. És un plaer engegar aquest curs amb música, l'element que ens ha acompanyat i ajudat a passar millor les hores i dies de restriccions provocades per aquesta maleïda pandèmia. Iniciem aquest curs amb il·lusió i amb confiança de deixar enrere aquestes limitacions. Vull destacar l'agraïment, tant en nom propi com de tota la Junta, a sòcies, socis, que ens feu confiança, entitats, empreses i altres col·laboradors per al vostre suport. I com no pot ser d'una altra manera, a l'Ajuntament pel seu suport econòmic i tècnic dels diferents serveis i departaments, cultura i, per sobre de tot, el servei de persona, com es diu, persona de gent gran activa. Disculpeu els noms. Bé, jo crec que poca cosa més hem de dir. Si voleu la informació de l'aula, hem renovat la web, que és la pàgina web aularubí.cat. Allà trobareu tota la informació i si no ens trobareu tots els dimecres a la tarda a l'Ateneu de 6 a 7. Jo, l'alcaldessa, ens saludarà a totes i tots i a continuació la Gemma Humet ens farà passar una tarda i un vespre segurament que deliciós. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom, moltíssimes gràcies, Rosa. És un plaer acompanyar-vos en aquesta inauguració d'una cosa que feu importantíssima dia a dia. Sabeu que el compromís de l'Ajuntament per l'envelliment actiu, us acompanyem, ho farem millor encara, estem pensant, això és un secretillo, però estem pensant en vosaltres per millorar coses, segurament sense acudir a tots. És un plaer estar aquí, en aquesta sala, en aquest teatre municipal, que a poc recupera. És testimoni d'aquesta recuperació de la normalitat després dels temps que hem passat i és un plaer poder veure aquesta sala amb tantíssimes persones que volen escoltar la Gemma Humet, però que avui el que estan aquí és també per acompanyar-vos en aquest inici de curs i per gaudir i per poder aprofitar totes les activitats que al llarg del curs segurament programareu i segurament podrem, com deia, aprofitar i gaudir perquè les feu, perquè les podem gaudir. Rubí és una ciutat viva, és una ciutat que de la seva gent gran activa, del seu envelliment actiu, en farà també, podrà oferir o podrà dissenyar oferta per poder-la, perquè pugueu sentir que la ciutat té en compte que la situació de les persones que hi vivim i que el fet de tenir activitats fa que gaudim de la ciutat i no les haguem de buscar fora. Només cal que avui sortim d'aquí i podem gaudir de tastar alguna tapa d'aquestes que tenim per alguns dels llocs, dels restauradors de la ciutat, i així acabar la nit després d'aquest fantàstic concert que segurament serà un plaer pels nostres sentits. Moltíssimes gràcies, felicitats a l'Aula Universitària per la seva tasca diària i que inaugurem molts cursos més, millor, segurament, en circumstàncies millors, però amb aquesta il·lusió i compromís que fa que l'aula tingui l'èxit que té. Moltíssimes gràcies. Farà 5 anys que l'aula està funcionant. Doncs això ho hem de celebrar. Tindrem excusa per celebrar-ho. Moltíssimes gràcies a totes i a tots. Benvinguts al Teatre Municipal La Sala. Per raons de seguretat i higiene degut a la pandèmia, us recordem que no us podeu treure la mascareta en cap moment. Heu de romandre tota l'estona en els seients assignats. En cas de qualsevol incidència, aviseu a l'organització i seguiu sempre les seves instruccions. Quan s'acabi l'espectacle, sortiu ordenadament mantenint les distàncies de seguretat i sense aglomeracions quan el personal del teatre us ho indiqui. Els ocupants de les files 2 a 11 sortiu per la porta central.
Els ocupants de les files 12 a 20 sortiu per la sortida d'emergència. Si us plau, desconnecteu els telèfons mòbils. Que gaudiu de l'espectacle. Mateixa, potser que també ser per ser.
d'estar aquí a Rubí perquè està molt a prop de casa meva, jo soc de Terrassa, encara que no hi visc. I mira, si per aquí el Vallès, doncs, sempre costa hi ha molta gent, que clar, estàvem els llums tancats i no us veia. Bé, estem aquí presentant el meu tercer disc, un disc que es diu Màtria, i Màtria és dona, Màtria és mare, casa, terra, refugi, canviar de perspectiva, desaprendre i construir de nou. I si hi havia una cosa que tenia ganes de construir de nou amb aquest disc, era el meu univers sonor, i això en gran part ho vaig poder fer perquè vaig tenir la sort de conèixer en Jordi Casasus, que és el productor del disc i també és ell. L'altra part imprescindible d'aquest trencaclosques és l'Andreu Moreno. Hem començat amb un poema de Maria Mercè Marçal que es diu Damunt d'un cel de fil. Hem seguit amb La mesura de la passió i seguirem amb un poema d'en Roc Casagran que es diu Lila clar. I és un poema que ens recorda que les dones sovint no podem anar lliures ni pel carrer ni per la vida. I tant de bo arriba un dia que no hi hagi d'haver persones com en Roc que escriguin poemes com aquest per reivindicar això, ni músics com jo que els haguem de musicar per portar-los concert rere concert. Tant de bo hi hagi un dia que no calgui reivindicar què o qui som les dones. Lila clar. Que sigui vespre o nit o matinada, que siguin carrerons sense fanals, que sigui un descampament